majoria de la contractació que s'està oferint a casa nostra i com la gent està accedint al nostre mercat de treball és d'una manera i d'una forma absolutament temporal. I nosaltres els símptomes que ens destaca i que sempre havíem situat és que el que estem fent és una recuperació en peus de fang, és a dir, una contractació que molt sovint doncs, pot ser pa per avui, però moltes vegades el proper mes segurament aquestes persones tornaran a caure a l'atur. A nosaltres ens preocupava molt la forma en la qual s'oferia l'ocupació a casa nostra i vàrem situar per nosaltres quatre ítems que creiem que eren imprescindibles i que eren els rellevants, que eren que les ofertes de treball hi hagués el salari, que les ofertes de treball hi hagués l'horari, que les ofertes de treball hi hagués la jornada laboral i hi hagués el contracte. Doncs bé, ens trobem que el 12,89% de les ofertes de treball no estipulen quin és el contracte ofert, el 30,22% no estipulen la jornada, el 52,19% no situen l'horari i si sumem les que no diuen quin salari tindràs més les que et remeten al conveni, un conveni hipotètic que tampoc s'especifica, trobarem que el 71,56% de les ofertes de treball no situen quin és el salari que es guanyarà. Entenem que moltes d'aquestes ofertes, quan l'aturat el que fa és trucar-hi perquè hem fet algun experiment, moltíssimes són fraudulentes i el que busquen és enganyar l'aturat, que en la seva desesperació el que busca és un lloc de treball. Davant d'aquesta angoixa i frustració que estan generant en moltíssims dels aturats del nostre país, des de la UGT de Catalunya el que reivindiquem és transparència. Darrerament ens estem omplint la boca de transparència. Transparència per moltíssimes coses, doncs d'acord. Transparència també per aquelles empreses que són col·laboradores dels serveis públics d'ocupació. I transparència vol dir que entenem i proposem des de la UGT de Catalunya que hi ha d'haver un codi de conducta, que hi ha d'haver una guia o un acord de bones pràctiques perquè les agències de col·locació, perquè les ofertes de treball que es publiciten a través de portals d'internet, per les ofertes de treball que es publiciten a través d'operadors privats, tinguin uns mínims estandarditzats de qualitat i sobretot tinguin uns mínims estandarditzats d'informació. Tenim en aquests moments i creix exponencialment l'atur de llarga durada i el de molt llarga durada. Tenim gent doncs, que porta moltíssim temps a l'atur a casa nostra i que dia rere dia veuen com les seves esperances de reinserir-se al nostre mercat de treball van creixent exponencialment. Jo crec que és l'hora de facilitar-los la vida, crec que és l'hora d'acompanyar-los en aquest procés i sobretot de fer-los la vida més fàcil. I és en aquest sentit doncs, que apel·lem a que entenem que els governs han de començar a regular què és el que s'està ofertant al nostre mercat de treball. Han de posar-hi sentit comú, han de posar-hi seny, no demanem absolutament res més i l'únic que exigim és que a partir d'ara doncs, els governs comencin a aplicar-se aquest sentit comú i aquest seny per poder tenir un mercat de treball transparent.